Senyora diputada, pot fer la rèplica. Gràcies, president. Bé, senyor conseller, és evident que entre la seva idea de lo que ha de ser la policia de Catalunya i la nostra hi ha un munt, però de distància i de tot. Nosaltres vam lluitar molt per tenir una policia pròpia de Catalunya, una policia valorada, respectada, que ens pogués fer sentir orgullosos, de la que ens sentim orgullosos a pesar de que aquest govern, i en concret el seu departament i vostè, no els ha donat la confiança que es mereixen. Ha vingut molt de fum amb totes les 24 respostes que diu que han fet. Comissaries, sí, planificades amb el mètode alemany que ens costaran un pico fins a l'any que ni s'hi sap. Increment de funcionaris fent tasques policials agafant dades en les comissaries, més de 1.500 funcionaris que han vingut d'aquí i d'allà, però els 300 Mossos d'Esquadra que tenia que alliberar per enviar-los al carrer encara no hi són. Els Mossos d'Esquadra amb discapacitat tenen contenciosos amb vostè contínuament a pesar del decret de segona activitat. En Convergència i Unió ni un, i no tenia decret de segona activitat, però tenia una llei. I com això podríem anar repetint totes les mesures perquè els sindicats són els que parlen, no parla Convergència i Unió. El senyor Álvarez ahir li van entrar un escrit. Vostès de seguida van fer una resposta que no s'havia vist mai, dient que s'hi aprofitava que vostè estava aquí, unes coses raríssimes, total, perquè li demanen que tingui en compte el seu posicionament amb el Codi Ètic. Del Codi Ètic vostè no en vol parlar, perquè ha tingut un revés fortíssim, perquè no li fa falta el Codi Ètic a Catalunya quan ja el té. Perquè quan la recomanació europea que trasladem al 2004 diu faran un codi ètic, ja el conec, l'article 63, però és que vostè ha de conèixer que hi ha la llei orgànica abans i la llei del 94 i que ja tenen codi ètic els Mossos d'Esquadra i que han actuat sempre èticament i que des de Convergència i Unió creiem en la seva bona feina i que els hem de recolzar i que els hem de donar mitjans, perquè quan vostè copia, quan copia el Quebec, copi-ho tot i recolzi'ls i doni els mitjans i digui'ls, estic per vosaltres i em dono la cara per vosaltres. I quan se'ls denuncie injustament, cas de la Seu d'Urgell, que hi ha una sentència que diu les càmeres, a mi ja m'està bé que hi siguin, perquè com pressuposo que ho fan bé, però a vostès no els està bé perquè pressuposen que estan malament i per això els col·loquen. Quan la càmera diu no ha sigut la policia qui ha agredit, sinó l'acusador detingut, s'ha baixat els pantalons, s'ha escarnit a la policia, els ha pegat. I això ho diu la sentència, poc he vist el Departament d'Interior dient i ara denunciarem amb aquest que ha injuriat els Mossos. Poc que ha dit, gràcies a les càmeres s'ha vist que la policia actua correctament. No ho he vist. I quan amb la ISO o amb la carta de serveis vostè diu 12 minuts de resposta, per què oblide que hi ha poblacions que la comissaria més propera, com Figueres de Portbou, està a 30 minuts, no hi poden arribar ni bojos? Per què ho oblide? Perquè aleshores passa que amb una parella la pallissen al carrer i els Mossos tarden més d'una hora en arribar. Però és que no poden arribar. És problema dels Mossos? No, és problema del seu compromís i de la seva manca de previsió i de recursos. Quan amb un noi el dia de Nitbona venia de sopar de casa dels seus pares, anava amb cotxe, para amb un semàfor, li prenen els retrovisors, veu els lladres, els persegueix que anaven a moto, deixen la moto tirada, una bolsa de diners, unes ferramentes i una televisió de plasma i surten corrents i crida els Mossos. Els Mossos passen 27 minuts i qui ve? Ve els Mossos? No. Tornen els lladres acompanyats i apallissen el denunciant que va tenir que anar a parar a Sant Pau. Això és un cas, em dirà. Digui'm quin resultat ens ha portat la carta de servei. Quan la policia truca el noi que està a Sant Pau, diu, cal que vingui? Li diu el noi, no, ja no cal. Diu, bueno, doncs passi per comissaria a fer la denúncia. Home, senyor conseller, això és atribuïble als Mossos o és atribuïble a la seva carta de servei? Perquè hi ha un principi que diu que el que és nul no pot obligar, el que és impossible és impossible. Vostè no pot comprometre els Mossos més. I el codi ètic, ja acabo, el codi ètic, sisplau, retiri'l, perquè això no és democràtic, això no és participatiu i això no és ètic. Nosaltres li demanarem que el retiri perquè li ha demanat tot el departament, potser fins i tot el senyor de l'Hort, que el té allà dintre. Ja ho sap? Si només hi ha 4 vots a favor de qui eren, a nosaltres ens arriben unes altres coses, perquè no ho té ben orientat. Amb el bus que va muntar de participació per l'Estatut, a tots els ajuntaments, a tots els pobles, on van amb el seu autobús, es va votar que no amb l'Estatut. No faci més codis ètics que el que ens porten és a situacions com aquesta. I aquest codi ètic que no ha rebut tampoc
el suport de l'Associació Catalana de Municipis i que en un òrgan com és el Consell de Policia l'han dit que no el volen, aquest codi ètic, senyor conseller, doni aquesta mostra de dignitat i d'ètica i abans de marxar, retiri'l. Gràcies.